Soc Iciar Martín i Montoro, tinc 21 anys i soc de la Falla Antonio Pardo. Soc tècnica superior en Administració de Finances i tècnica superior en Comerç Internacional. A més, m'estic preparant la prova d'accés per a la Universitat de Disseny i de Moda. Gràcies a que tinc una família fallera, jo puc ser-lo des de molt xicoteta. L'acte faller que més m'agrada és la Batalla de les Flors, perquè és un acte que no es conec molt i que m'agradaria que tot el món es poguera viure-lo tant ja siga en València com que es farà així en Torrent.